Que és clar que en aquestes terres, la comarca de Mariola, que diem per així, que aplega hasta Alcoi, Cocentaina, no abunden les matèries primes, però, sin embargo, la població ha sabut adaptar-se a les condicions naturals, com és, en primer lloc, l'àvia, i ha sabut aprofitar l'àvia de tal manera que ha creat una indústria, va crear una indústria molt important del paper de fumar. És un exemple fabulós de compenetració entre la natura, el medi ambient, la indústria, la població. La part alta del riu Vinalopó va tindre fins a 14 molins de paper. En la Font de la Coveta, que és el naixement del Vinalopó, hi ha uns quants, i ara s'ha creat en Banyeres la ruta dels molins, que s'ha declarat recentment BIC, és un bé d'interès cultural. El riu Vinalopó el tenim molt a prop de Banyeres, i del riu Vinalopó estan els molins de paper que li han donat la indústria a Banyeres. Banyeres, un poc el Banyeres industrial, naix per la força de l'aigua del riu Vinalopó. Ens trobem precisament en el paratge més interessant industrialment i de l'arqueologia industrial del Vinalopó, perquè tenim darrere el Molí Sol, que va ser la fàbrica emblemàtica de José Laporta, la més important de tota aquesta zona. No hi ha que oblidar que Banyeres, després d'Alcoi, va ser el segon centre mundial més important fabricant paper de fumar i llibres. Tots els rius de la zona de Mariola estan plens encara de xumeneres, es conserven, però és la característica de tota aquesta zona, la xumenera, que indica la gran riquesa industrial de tots aquests pobles.